Hola a tothom, benvinguts i benvingudes en aquest espai de La por com a camí. Com sempre, ja sabeu que portem persones, professionals molt interessants que ens poden parlar sobre el seu món emocional, la seva vida professional. I avui tenim amb nosaltres el Sergi Garcia. Hola Sergi, què tal? Com estàs? Hola, què tal? Doncs moltes gràcies per ser aquí, Sergi. En Sergi Garcia doncs és la persona que representa una institució de marxa nòrdica ben d'hora i he vist, Sergi, que entre altres coses és tècnic esportiu, nivell 1 de marxa nòrdica, tècnic en conducció d'activitats físico-esportives en el medi natural, tècnic en senderisme, m'ho llegeixo per no deixar-me res, que aquí hi ha molta informació, instructor i formador nacional de l'Associació Internacional de Marxa Nòrdica i subcampió d'Espanya absolut en marxa nòrdica a l'any 2017 i recentment, no, campió de Catalunya absolut també en marxa nòrdica. Per tant, el nostre tema avui va sobre la marxa nòrdica, va sobre el camí a la marxa nòrdica i com vas començar fent camí i què et va portar, Sergi, a dedicar-te al que et dediques avui en dia. Primer de tot, gràcies per convidar-me a xerrar aquesta estoneta. I no et sabria ben bé dir-te què em va portar a dedicar-me a la marxa nòrdica. Sí que hi ha un moment que és com una casualitat, si vols, que jo no fa una pila d'anys, fa 14 o 15 anys, estava vivint a la Cerdanya, treballant de tècnic de muntanya per un Mhm. hotel. I un dels meus germans, que va venir a fer una visita, va tornar amb uns bastons de caminar diferents, estranys, i per sort o per desgràcia, en els bastons hi posava Nordic Walking escrit. Mhm. En aquell moment no tenia idea de què era, però vaig fer la búsqueda a Google i què és això de la marxa nòrdica, del Nordic Walking. I vaig veure que era una cosa que a Europa estava funcionant bastant bé, era incipient encara, però estava funcionant bé, tenia referències que deien que podien anar bé per diferents coses, i era una activitat al medi natural, que és el que ja em dedicava, i vaig voler saber-ne més. A Mhm. partir d'aquí, em van fer fora de la meva antiga feina amb la crisi que va haver-hi cap al 2009-2010, Vaja. i va ser quan, no sé si de manera inconscient, valenta, això ja en parlarem potser, vaig decidir dedicar-me en exclusiva a la marxa nòrdica. Això va ser a finals del 2011. I des d'aleshores, sense parar i dedicant-te exclusivament com a emprenedor en aquest àmbit, sí? Exacte, vaig muntar la meva empresa, vaig començar jo solet, ara ja tinc un equip amb el que treballem i, i sí, ara celebrarem els 13 anys aquest 2025 de ben d'hora. Déu-n'hi-do. I explica'ns una mica en què consisteix això de la marxa nòrdica, perquè sí és veritat que jo quan surto a caminar per la muntanya veig persones que van, doncs això, amb dos bastons. Uh, Sí. anem a veure si li diem bastons o com li diem i en què consisteix la marxa nòrdica perquè ho puguem comprendre una miqueta. Mm, N'hi podem dir bastons, Li podem dir bastons? Sí? sí, Val. seria el terme correcte, segurament. Aleshores, no és el mateix caminar amb bastons que fer marxa nòrdica, perquè en marxa nòrdica tenim una tècnica específica en la que busquem que els bastons ens ajudin a propulsar-nos, a impulsar-nos, a anar cap endavant. No són un element de suport, sinó que són un element que ens ajuda a avançar, que és potser la gran diferència amb el senderisme amb bastons, que el bastó es converteix en un element complementari que fa servir gent, però tu pots fer senderisme sense bastons. La marxa nòrdica no, la marxa nòrdica els bastons són un element inherent, sense bastons no hi ha marxa nòrdica, i el que Mhm. buscarem amb els bastons és això, la propulsió. Per fer-ho tenim una tècnica que recomanem aprendre de la mà d'un instructor i ja està. Que si ens interessa moltíssim ens podem apuntar a alguna de les sessions que feu per aprendre'n, no? I per començar a practicar. Um, Perfecte. i tothom s'hi pot apuntar? És a dir, tothom pot practicar marxa nòrdica o hi ha unes edats, hi ha unes limitacions? Una de les grans avantatges que té la marxa nòrdica, diria jo, és que la podem adaptar als objectius o les necessitats de la persona que vol practicar marxa nòrdica. Aleshores, el requisit principal seria que es pugui caminar, Val? i a partir d'aquí mm, podem fer una sessió enfocada a una persona que surt d'una patologia i que potser només pot caminar mitja hora,
o podem fer una sessió pensada a buscar entrenament esportiu o rendiment. Dintre d'aquests extrems, tothom pot trobar la seva sessió de marxa nòrdica segons el moment o segons la necessitat que tingui. Jo puc buscar una sessió de marxa nòrdica per anar al medi natural i desconnectar de la ciutat, o Mhm. puc buscar una sessió de marxa nòrdica per millorar la meva condició física o per conèixer gent. Ho podem adaptar una mica al que es necessiti. Ja. I ara comentaves, no, que doncs això, caminar amb bastons no és marxa nòrdica, no és ben bé el mateix, sinó que per la marxa nòrdica doncs, és imprescindible, són imprescindibles, formen part de tu, i deies que són els bastons els que t'ajuden a propulsar-te, no? I em venia la pregunta de, a tu, què t'ha ajudat a propulsar-te a la vida? És a dir, per ser emprenedor, per fer camí, per fer camí, per fer marxa nòrdica, per dedicar-te a tot això, què és el que t'ha ajudat què és el que diries que hi ha en tu que t'ha ajudat a ser emprenedor i estar aquí avui en dia? Ja comencem amb les preguntes difícils, veig. Ja comencem a complicar. Així d'entrada, et diria que potser un punt d'inconsciència, Mm, però ben entesa. val? És a dir, a mi quan hi ha una cosa que em genera curiositat, que em vull saber més, la meva resposta és mirar què passa i Val? investigar-ho. Això m'ha portat a ficar-me en alguns merders, segurament, però també m'ha portat coses bones. Aleshores, jo diria que a mi m'ha impulsat aquesta curiositat i també tenir un entorn que ha suportat la meva curiositat, que en alguns moments podia semblar inclús una mica estúpida o una mica fora de lloc. Per tant, per tu, no, tenir una xarxa social al voltant que d'alguna forma confio, què és el que t'ha portat més, diguéssim, seguretat, confiança, què és el que... Sí, per exemple, en el moment de muntar l'empresa, mm, clar, jo sabia que quan tu muntes una empresa passes un període de temps en què els ingressos és una cosa que somies quan pots dormir i, i jo tenia la confiança i la seguretat de que la meva família, en aquest cas, estaven amb mi, Ja, que em donaven suport, tant de manera emocional com de manera més tangible, perquè ja, vaig poder anar a viure a casa dels meus pares una altra vegada, per exemple. ja, perfecte. Mhm. Aleshores, tenir tot aquest suport, aquesta xarxa, al final dona una tranquil·litat de dir, bueno, pues jo em tiro a la piscina i si no hi ha aigua, Ja. segur que abans del terra trobaré una xarxa que em salvarà. Mm. Per tant, no, abans d'iniciar un projecte, doncs molt recomanable això, no? Valorar quines ajudes pots tenir al teu voltant i per intentar, doncs això, no? Agafar aquest punt de seguretat, potser. I què és el millor? Què diries que és el millor de ser emprenedor? Eh, no ho sé, a mi sempre m'han dit que tinc un punt anàrquic, que, Sí? em costa seguir el que toca o seguir Les regles, les normes? i el que em diuen, no? De dir no s'ha de fer això, i aleshores el ser emprenedor i tenir la meva empresa no tinc ningú que em digui què he de fer. Ja, Eh, però també, i això ho he vist amb els anys, tu dius tu mateix que és el pitjor dels caps que pots tenir, perquè mm, has d'aprendre a manar-te a tu mateix, no? Per una banda és una part molt bona perquè em permet experimentar, tirar cap aquí, provar coses, equivocar-me jo, però m'he equivocat jo i perquè jo ho he volgut, ja, i per altra banda tens això, no? Que has de saber frenar-te a vegades. ja. I quin és el repte més gran? Diries que el repte més gran és aquest de saber frenar-te, en el teu cas? Frenar-te vol dir per molts projectes o per tu el repte de ser emprenedor és un altre, per exemple? Eh, el repte, clar, per mi moltes de les tasques que faig a la meva empresa no són feina. Mhm, I jo em passaria 28 hores al dia fent coses. ja, Aleshores, dintre d'això, a vegades haig de saber frenar-me per poder atendre altres coses
que pot ser tan obvi com cuidar-me a mi mateix, anar a entrenar allò o fer alguna cosa que no sigui específicament de ben d'hora, no? Però, clar, m'ho passo bé i, Clar. i suposa una distracció per mi i aleshores a vegades sí que em quedo en aquesta bombolla i haig de parar per sortir i treure el cap a fora a veure què està passant a fora. Sí, sí, que quan una feina no realment hi sents tanta passió, no? Tanta motivació i et sents absolutament tan implicat, a vegades gestionar aquesta implicació, perquè si no, jo tenia una amiga que deia, bueno, la passió també mata, no? És a dir, que també s'ha de gestionar aquest punt de passió, perquè si no se't menja en el sentit de que, bueno, i que aquesta disciplina de la que parla, no? En l'emprenedoria, és a dir, que al final és allò que diuen, per iniciar un projecte hi ha un 1% d'inspiració i un 99% de transpiració, és a dir, un 99% d'esforç, i aquí posem la disciplina, aquí posem la perseverança, no? Però també aquesta disciplina, que potser cap a un mateix, de dir, bueno, ara freno, no? I em prioritzo i també respecto, no? Perquè al final és veritat que podríem fer, jo crec, molt en paral·lelisme entre el que és emprendre en una empresa i emprendre la vida, no? I cap a quina va una de les preguntes que tu diràs, bueno, ja que tornem a les preguntes complicades, perquè t'anava a preguntar això, no? Per a tu, aquest emprendre professionalment, en què t'ha ajudat a la teva vida, no? A l'hora d'emprendre la vida, a l'hora de dirigir la teva vida. I faries paral·lelismes? Quins serien? Què has après? Sí, sí, jo crec que al final està molt relacionat. Moltes vegades sentim això de separar la vida personal de la vida professional, però al Mhm. final jo només en tinc una de vida. I això de separar-ho tot, a mi em costa molt perquè sóc el mateix. Ja, Aleshores, sí que crec que molts aprenentatges meus de la meva vida personal els he pogut portar ben d'hora, però també moltes coses de ben d'hora les he pogut portar al terreny personal. Una d'elles, per exemple, és això que deies ara de la disciplina, del ja, picar pedra. Mm, Tradicionalment, jo sempre he sigut bastant eh, poc disciplinat. No m'ha agradat mai, per exemple, haver d'entrenar, ser constant als estudis. Els meus pares van tenir una batalla interessant amb el meu cas. I arran de l'empresa on veus que s'ha de picar pedra cada dia, ja, no s'hi val en els èxits d'ahir, de dir, no, és que el mes passat vaig facturar tant perquè el dia 1 el compte torna a estar a zero i has ja. de tornar a facturar. Aleshores, tota aquesta feina de formigueta, de ser-hi sempre, d'anar, això a poc ho he traslladat a la meva vida personal i he vist això, no? La força que representa cada dia fer una miqueta, ni que sigui, no voler fer grans coses en un moment, sinó estar sempre anar picant pedreta, com una formigueta, i això ho he tret de ben d'hora cap a mi. Mm. Per tant, els beneficis de l'esforç, diries, no? Has après els beneficis de l'esforç, no? El que et pot aportar, no? I al revés, del Sergi cap a Vendora, que segur que hi ha moltes coses, també. Intento portar cap a ben d'hora aquest punt d'inconsciència, de bogeria, de divertir, a vegades, no, quan estem en un àmbit professional, sembla que ens haguem de ser tots serios, enviem un mail i sembla que estiguem escrivint un mail al papa de Roma. Tot aquest punt tan Tan seriós i rígid, potser, formal també. i rígid, sí, és una bona paraula, que jo personalment no ho he sigut mai, soc més així penjam, Ja. doncs intentar portar-ho a l'empresa, i diferenciar que tu pots fer les coses molt ben fetes, però al mateix temps ser més desenfadat, més proper, Mm. més com ara, no? Que estem xerrant tu i Ja. jo i no estem parlant-nos de vostè ni amb Ja. formalismes i això no treu que no sigui una conversa interessant. I que fa molta falta, no? Fa molta falta en els equips, en les relacions, doncs això, de poder parlar de tu a tu, de manera propera, i això no deixa, no, a vegades, doncs això, incorporar la diversió en els equips de treball i que això no li treu
la professionalitat o l'eficiència, no? Que està com a vegades mal vist, no? Aquest excés de, de serietat. T'anava a preguntar també, perquè hem parlat de la marxa nòrdica, ara parlàvem de tu i la marxa nòrdica, i m'agradaria doncs, que ens parlissis quins són els beneficis que tu has observat que podem obtenir de la marxa nòrdica, perquè si no jo em pregunto per què si jo, per exemple, vull caminar per la muntanya, no? En què em beneficia més la marxa nòrdica? Perquè si no potser vaig sense bastons, saps? I més pràctic. Per tant, per què hauria de... en què em beneficiarà? A veure. Ara començaré, que sembla que em tiri pedres a la meva teulada. Sí, perquè la marxa nòrdica, si qualsevol persona comença a buscar beneficis de la marxa nòrdica a Google, Sí. trobarà 10 milions de pàgines i sembla que si fas marxa nòrdica i prens batuts verds, que hagis de ser immortal, pràcticament. Ah, ja. Perquè la marxa nòrdica és meravellosa. Vale, Aleshores, la marxa nòrdica té, amb molts dels beneficis que té, es poden atribuir a altres activitats físiques i a altres activitats físiques del medi natural. d'acord. Avantatges que té la marxa nòrdica respecte a altres activitats físiques. Principalment és una activitat que és de molt fàcil implementació. No Ahà. necessitem cap equipament especial, només uns bastons que els pots trobar entre 40 i 60 euros la parella, pots trobar uns bastons de marxa nòrdica i tu amb això ja pots començar a fer marxa nòrdica. Vale. Aleshores, a diferència d'altres activitats, també el que comentàvem abans, la podem adaptar a les nostres necessitats. Això fa que podem abordar una marxa nòrdica molt més esportiva, que seria potser més semblant a sortir a córrer per la muntanya, Mhm. però al mateix temps la podem abordar com una activitat de recuperació terapèutica que ens pot aportar uns beneficis físics que ens ajudaran a recuperar alguna patologia, Ja. o també, i potser és el cas, o un dels casos que tenim més usuaris nosaltres, és una activitat social. És una activitat que es fa en grup i que ens permet, sense adonar-nos en massa, estar fent una activitat física que ens ajuda a millorar la nostra condició física, però al mateix temps estem fent una mica de pati i ens estem oblidant del nostre dia a dia, de si el jefe m'ha dit allò, que si el meu fill no sé quantos. Aleshores té aquesta vessant social que és molt potent. Mhm. Respecte al sortir i caminar sense bastons o amb bastons, per què hauries d'anar amb els bastons? Gràcies a la utilització dels bastons sí que és cert que podem activar més grups musculars. Si activem Val. més grups musculars, podem aconseguir cremar més calories, per tant, hi hauria una pèrdua de pes més important que si només caminem, i Ahà. després té efecte també sobre la nostra higiene postural. Ens ajuda a col·locar-nos bé. Això és interessant amb aquesta societat que estem, com ara tu i jo, davant d'ordinadors moltes hores. El fet de sortir a fora, caminar i que aquests bastons ens ajudin a posar-nos bé és molt interessant. Mhm. I per tant, és una activitat que és millor practicar-la en grup, diries? Pel que tu comentaves, que és una activitat social, pels beneficis que té, o... Clar, això cadascú és un Ens món. va, vale. I sí que és cert que la part, que això entenc que passa amb totes les activitats, sempre que fas una activitat en grup, és més fàcil, si et trobes el teu grup amb el que estàs còmode, que hi hagi adherència. Tu quan has de sortir a entrenar sol o sortir sol, és molt fàcil trobar excuses de, bueno, ja ho faré després, ui, espera, responc aquest mail, ara ja s'ha fet fosc, ara no sé què. En canvi, el anar amb un grup i quedar amb aquest grup per anar-hi fa que hi hagi més compromís a l'hora de fer l'activitat física. I després jo crec que tot pot tenir el seu moment, no? I de fet, amb els grups que tenim nosaltres, es veu això. En una sortida de 2 hores veus potser que una persona al principi comença xerrant amb algú i que després, quan portem 1 hora, veus que es separa una mica del grup, apreta una mica el ritme i potser s'està un quart d'hora, 20 minuts, aquesta persona sola, amb les seves cabòries, gaudint tranquil·lament, i després es torna a integrar al grup i segueix xerrant com si no passés res. Aleshores, això, jo crec que depèn del moment, però és interessant fer un grup per això. Ja. I la teva experiència, no? Deies que portes uns anys, diguéssim? No, més, no? Més. Ja Més, no? farem 13 ara. Exacte, deies, perdó, has dit 13 anys.
De quan vas començar, fa 13 anys, sí, amb ara, um, què ha canviat? Amb què has canviat? Amb què has crescut com a persona gràcies al teu projecte professional, no? Fent aquest paral·lelisme que dèiem abans. D'entrada, el meu plantejament inicial de ben d'hora era Ahà, un plantejament totalment egoista. És a val? dir, jo venia d'estar vivint al Pirineu, d'estar fent activitats al medi natural, en un espai turístic on jo estava estàtic allà, i Ja. la gent anava venint, s'estava uns dies, marxava. La relació que tenia jo amb aquesta gent era molt puntual. Alguns sí que podien repetir en altres ocasions, però era molt puntual. I jo Mhm. vaig muntar Vendora pensant en una solució que em permetés guanyar-me la vida mínimament Clar. i que no m'obligués a estar tancat a un espai físic, sinó que pogués seguir estant al medi natural, que és una de les coses que a mi m'agrada, i poder compartir-ho amb gent i ensenyar-ho a gent. Molt bé. Amb els anys, el que m'he trobat és que a Vendora tenim clients que són recurrents, que venen 1, 2 cops per setmana, 3 cops per setmana, i tenim clients que fa 7, 8, 9, 10 anys que els tenim amb nosaltres. Ostres, Aleshores, aquesta recurrència fa que acabi generant vincles, clar. acabis coneixent molt de la gent i de fet, mentre estem caminant, que estem un al costat de l'altre, vas xerrant, surten moltes coses. Aleshores, ara, ben d'hora no ho veig una cosa que sigui per mi, sinó Ja. que veig que és una cosa que ha ajudat a molta gent en diferents àmbits. I el fet aquest de poder estar ajudant a la gent d'una manera que jo en un primer moment ni m'havia imaginat que es podia fer, és el que ara m'omple i fa que vulgui seguir, que les ganes que hi havia el primer dia, que eren unes ganes totalment egoistes, s'hagin Mm. transformat en unes ganes més col·lectives. Que bo. O sigui que et sents orgullós d'aquesta part, no? De dir, ostres, que bé Sí. que estic fent, no? Una activitat que està al servei de les persones i que estic ajudant a les persones. Ara me'n recordava, quan tu comentaves això, en l'entrevista precisament del Francesc Miralles, ell explica com servia cafès, no? Durant un temps i com es va donar que simplement, que no és poca cosa, però simplement pel fet de servir un cafè pots ajudar a ser una mica més feliç a algú, no? Depèn de com li serveixes aquell cafè, no? Seria una mica, jo crec, el que tu estàs comentant ara, que si cadascú de nosaltres ens poguéssim donar compte, no? Una mica del per a què fem aquesta feina, és a dir, amb què podem estar ajudant els altres amb la nostra feina, segurament d'aquí podríem trobar moltes vegades un fil que connecta amb la nostra motivació personal i que això ens ajudaria emprenedors i no emprenedors a tirar endavant. I si mires endavant, Sergi, si mires endavant el camí que tens per davant, on et veus d'aquí uns anys? On t'agradaria arribar amb ben d'hora? És una bona pregunta. M'agradaria no perdre l'essència que tenim ara, tant de proximitat amb la gent com de proximitat amb el territori. Al Mm. final trobo que estem molt connectats amb Collserola, que és on estem més hores, on caminem més, però una mica amb tot el territori, no? Potser sembla una tonterieta, però el fet de viure els canvis d'estació, els canvis d'hora, els dies que plou, que fa Ja. fred, tota aquesta connexió que a ciutat, a una ciutat com Barcelona, no es té o es perd molt, queda molt diluïda perquè sempre tenim calefaccions, aires condicionats, estem tancats. Ja. Doncs aquest vincle m'agradaria mantenir-lo i escampar-lo a més gent Mhm. i, i sobretot un dels reptes que em trobo ara com a emprenedor, com a responsable de l'empresa i que l'empresa està creixent, Mhm. és poder seguir estant amb la gent a les activitats. A prop, Ah, estar a prop de la gent. Mhm. exacte. Ara al tenir equip, també hi ha tasques que abans no tenia, que són de coordinació, de burocràcia, de planificació, que aquestes coses m'allunyen una mica del nucli, Mhm. del dia a dia, i Mhm. potser el repte i on jo vull estar en uns anys és seguir estant amb la gent, seguir estant amb les activitats a la muntanya
i no quedar com una figura externa, no? Quasi bé. Ja. Potser podríem dir fins i tot ara quan t'escoltava jo pensava, bueno, potser un dels èxits, si és que la paraula és èxit, però, però potser és un dels aspectes, no? Que t'ha portat fins aquí, aquesta motivació, i que crec que això també és extrapolable i que pot ser útil per a moltes persones, és el haver generat aquest vincle, és a dir, que no és només l'activitat de caminar o de caminar, no? Amb aquesta tècnica de la marxa nòrdica, sinó que és el vincle que es genera a través d'aquesta activitat i que pel que m'arriba i pel que et conec d'altres vegades, aquest vincle el comences generant tu, no? Quan ajudes a les persones a que es connectin entre elles, a que es connectin amb el medi natural i que això surt d'una manera molt natural de tu, no? I que, no sé, jo fins i tot és que ara quan t'escoltava pensava, bueno, potser és que aquesta és una de les essències del vostre projecte, no? És a dir, aquest generar vincles de la gent, entre la gent i aquest generar vincles amb la natura, que és algo que et porta més enllà del fet de caminar, que ja és bo per si mateix. No sé com ho veus tu, això. Sí, moltes vegades diem així mitja en broma, mitja en sèrio, que Vendora és una xarxa social real. Ja, Eh, absolutament, que segurament. connectem a la gent, passen coses, sabem que hi ha gent que s'ha conegut a Vendora, que s'han anat de vacances junts, que fan activitats fora de Vendora de manera conjunta. Aleshores, crear aquests vincles, jo crec que sí que és part de l'èxit de Vendora, d'haver aconseguit que la gent entre ells creïn aquests vincles i també cap a nosaltres, que a la gent Mhm. li fa gràcia dir que venen amb Vendora, que formen part de Vendora, els hi fa gràcia posar-se la samarreta de Vendora i un exemple d'aquest és ara al Mm. febrer, quan celebrem l'aniversari, tenim gent que ha vingut als 7, 8, 9, 10 aniversaris de Vendora i Ostres. veus que ho diuen molt orgullosos. Mm. Aquest és el meu 7è aniversari. Mm. I això és una cosa que a mi em fa encara estar més orgullós, no? De veure aquest sentiment de pertinença, que és Mm. molt xulo. Um, Han sortit coses molt interessants en aquesta part, penso, que comentaves ara, que té relació amb aquesta part de vincle, de connexió. Al final, els estudis el que ens diuen és que les persones que gaudeixen de més benestar són aquelles que tenen una xarxa social, no? Estreta que les acompanya, no? Segurament aquest generar vincles entre vosaltres ajuda a que les persones que vinguin se sentin millor amb si mateixes i amb els del seu voltant. I després parlaves de aquest sentiment de pertinença a ben d'hora, no? Aquest sentiment de pertinença al grup en el que estic, no? I és que, de fet, aquest és un el sentiment de pertinença és essencial per a un ésser humà. O sigui, una de les coses que ens pot passar pitjors anant a l'extrem a un humà és sentir-se exclòs, sentir que no forma part, sentir que no és important. Per tant, bueno, també aquest per a què, no? És a dir, que bueno, no és només el caminar per caminar, sinó que aquest caminar t'ajuda a formar part i t'ajuda a arribar d'alguna forma a més enllà. Um, bueno, jo d'entrada, ja abans que se m'oblidi, perquè t'ho volia dir a l'acabar, però dic, a veure si se m'oblida, li dic ara, jo espero que vindré a l'aniversari, o sigui, convida'm, saps? Envia'm la invitació que vull venir Perfecte. a aquesta celebració de l'aniversari. Bueno, jo et diria que hem trobat elements, no, interessants que d'alguna forma podem fer, no? Que pot ser amb els que podem fer paral·lelisme entre la teva vida professional, la teva vida personal, amb el que representa emprendre, no? Aquest coratge del que parlaves quan tu deies, bueno, una mica d'inconsciència, però potser darrere d'aquesta inconsciència també hi havia aquesta part de coratge, no? I has comentat la part d'inconsciència igual a coratge, jo diria. La part de curiositat, no? Que sento que és molt important, aquesta curiositat, que no perdem mai aquestes ganes, aquest interès d'aprendre, d'anar més enllà, no només des del punt de vista professional, sinó potser com a persones, no? Que diria que quan un és curiós, també té interès per conèixer sobre l'altre, per saber què li preocupa, què necessita, i que això després també genera aquest vincle, no?
I després també d'aquesta importància de l'esforç per tirar endavant, és a dir, no només són les idees, no només és la inspiració, sinó també aquesta perseverança que evidentment hi ha de ser. I mira, et volia proposar per acabar unes frases, vale? Jo Vale? començo la frase i tu l'acabes com et surti, i si no et surt res, no passa res tampoc, vale? Vinga, juguem. Vinga, juguem. M'estressa, Poques coses, la veritat. fantàstic, no? Sí, sí, sí. Em frustra, Eh, diria poques coses, però ja ho he dit, aleshores no trobar la tecla per ajudar algú. val. Voler jugar d'algú i no saber com, eh? Mm. Sí. Em fa por, Mm, fa por... és complicada aquesta, no complicada. per... Sí, no pel típic de dir no em fa por res, perquè no és cert, perquè crec que la por és un motor, és necessària i els que no tenien por a la prehistòria van acabar sota Exacte. la dentadura d'un bitxo gros. Sí, sí. Ah, ah, i el que em fa por, així més a nivell personal, possiblement és no viure els moments, Ah, mhm. No assaborir el simplement, moment. Mhm. simplement passar-hi, no? I no ser-ne conscient. Ja. No poder exprimir el moment, no poder ser conscient de l'aquí i ara Exacte. que estàs vivint. Sí. Mm. Mm. Anem a les positives, val? Vinga, És de negatives. M'il·lusiona? qualsevol cosa. M'il·lusiona tot, no? Al contrari de Mm, m'estressa. sí, sí, igual. Moltes coses que a vegades amb la dona m'ho diu, Hòstia, estàs aquí mirant això. Ja. Sí, qualsevol cosa que em piqui una mica de curiositat, em puc perdre fàcilment buscant informació sobre això a internet, mirant coses, qualsevol cosa. Et satisfà? Em satisfà? Em sento satisfet quan? Eh, quan sé que he fet el que havia de fer, que ho he donat tot. Molt bé. I em fa feliç? Més o menys el mateix, Quan sé que ho he donat tot i que he fet tot el que tenia al meu abast o que he fet el que tocava fer, Mhm. eh, la sensació de felicitat és, és bona. Mhm. Un exemple molt tonto pot ser la sensació després d'haver fet un entrenament de força que no ve gens de gust, que Ja, aquell dia fa fred i entrenes a fora i vas i el fas quan acabes, la satisfacció aquesta és molt potent. és molt potent. Per tant, diríem que bueno, he anat sumant ingredients una mica, però vull dir que, diguéssim que dels ingredients que hem anat trobant, no? Hem trobat el coratge, hem trobat la curiositat, hem trobat aquesta il·lusió, il·lusió, motivació, i diria que, bueno, potser també aquesta capacitat de gestionar l'estrès d'alguna manera, perquè dius, m'estressen poques coses, o és que potser t'estressen, aquí no ho sé, però igual t'estressen poques coses, o és que realment tens fórmules que et permeten gestionar l'estrès. Aquí jo no ho sabria, ho hauries de dir-ho tu. Podríem deixar per descobrir-ho, doncs. Eh, bueno, no ho sé, jo crec que potser ara que serà molt estoic, però tot allò que no depèn de mi em preocupa poc, perquè Mhm. tampoc hi puc fer gran cosa. I si puc fer alguna cosa, la faig. Ja. Aleshores, Mhm. Potser la manera, no?, com afrontes aquestes situacions o aquests problemes és el que t'ajuda a no viure-ho amb estrès. I després, home, el fet d'estar caminant gairebé tot el dia, això també doncs ajuda. Estar al medi natural, amb ocellets i tot, ajuda moltíssim.
Medi natural, perquè hem parlat, home, l'activitat, doncs, el ser grupal ens ajuda al sentiment de pertinença, a fer relacions, però, òbviament, ens ajuda el simple fet, que no és poca cosa, de caminar i de caminar en el medi natural, que això ja activa en nosaltres, doncs, tota una sèrie d'hormones i neurotransmissors que ens acosten més a aquesta sensació de benestar. Doncs escolta'm, Sergi, moltes gràcies per fer camí aquesta estoneta amb nosaltres. Un plaer, això de fer camí, ja saps que m'agrada sempre. Espero que ens puguem trobar també en alguna altra ocasió al medi natural i A gaudir. l'aniversari de ben d'hora. Vinga, apuntat queda. Apuntat queda. Moltes gràcies també a tots vosaltres per ser-hi un dia més aquí a l'espai de La Por com a Camí. Seguirem fent camí junts. Gràcies. Fins una altra.